gràcies a l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural per convidar-me a compartir amb vosaltres tot un seguit de reflexions internes que aquests últims temps molts de nosaltres estem fent. Què són les exposicions virtuals? Com han de ser les exposicions virtuals? Han de ser una translació, una traducció d'un espai físic en el món virtual? Han de ser exposicions per elles mateixes? Segurament dic una gran obvietat i que tots l'heu sentit un munt de vegades, però és veritat que la pandèmia, pels departaments que ens dediquem als temes digitals, ha estat una gran oportunitat per desencallar alguns temes que teníem sobre la taula feia molt de temps i que no acabaven mai de trobar-hi el moment ni per pensar-hi a fons ni per desenvolupar-los. I un d'ells ha estat el de les exposicions virtuals, en aquest camí que tots hem acabat fent d'anar a la recerca d'un model híbrid. Tant treballem pels nostres usuaris presencials, aquells que creuen la porta del museu, com pels nostres usuaris digitals, aquells que potser mai creuaran la porta del museu, perquè sí que durant la pandèmia es va dir que el model de les exposicions temporals estava acabat i, en canvi, el que sí que ha quedat clar és que el model de les exposicions temporals no està acabat. Segueix. Tots seguim programant exposicions temporals. És en aquest punt que ens vam decidir a plantejar-nos de començar a programar la versió digital d'algunes de les exposicions que fèiem presencials. Però com havien de ser? Perquè si tu navegues per la xarxa o per internet, d'exposició virtuals n'hi ha moltes. Totes tenen la mateixa etiqueta, exposició virtual. Però què és? Moltes vegades és la translació en un mitjà digital d'una experiència presencial, però l'experiència no deixa de ser, en el fons, presencial. Quan naveguem per les xarxes et dones compte que sota el paraigua o l'etiqueta d'exposició virtual s'amaguen moltes coses. Pot ser, per exemple, la virtualització d'un espai físic, tal qual, i el cursor és el que et serveix per caminar per dintre l'espai. Pot ser també la traducció en un mitjà digital del que és una experiència física. A vegades només són obres amb els textos d'àmbit, però no són experiències digitals per elles mateixes. I nosaltres vam decidir que volíem fer una cosa diferent. La primera experiència que ens vam plantejar en aquest sentit va ser La guerra infinita, Antoni Campanyà, Les tensions d'una mirada. Nosaltres no només volíem aconseguir aquesta experiència 100% digital, sinó que, a més, volíem aconseguir un tipus d'exposició o d'eina que tant servís per un visitant presencial com per un usuari que només fos 100% digital. Què vull dir amb això? Doncs que volíem crear un contingut que si un visitant de l'exposició de Campanyà que té previst venir i visitar l'exposició entrava en aquesta pàgina d'exposició en línia d'Antoni Campanyà i trobés un seguit de materials que l'ajudessin a preparar la visita. Si després, mentre estava visitant l'exposició, un cop havia creuat la porta del museu, volia fer servir i navegar amb aquesta eina des del mòbil, també hi trobés continguts interessants que l'ajudessin a fer aquesta visita i que si un cop havia arribat al sofà de casa volia recordar la visita que havia fet, també hi trobés material, contingut rellevant i interessant que li fessin recrear l'experiència.
Evidentment no es tractava ni es tracta de substituir una experiència presencial. Mai. Això sí, també hem de tenir present que hi ha usuaris que per raons múltiples no vindran a veure aquesta exposició físicament al museu, però en canvi, un cop la visitin en línia, s'han d'endur la sensació que han visitat aquesta exposició. D'entrada, en aquest cas, l'esquelet o el guió de navegació de l'exposició de Campanyà és el mateix tant en línia com presencial. Hi ha els 3 àmbits que hi havia a l'exposició presencial. El branding és el mateix. Hi ha la mateixa tipografia, hi ha els mateixos colors per àmbits, hi ha les mateixes imatges, la imatge gràfica és exactament la mateixa, però l'acostament és diferent, és més personal. Fins aquí arriben les semblances, a partir d'aquí les diferències. Un llenguatge digital, per exemple, ens permet tenir testimonis més en primera persona. Llavors, en la nostra exposició en línia, és el mateix net de Campanyà el que ens explica què recorda del seu avi i quins records té de l'experiència de descobrir la famosa capsa vermella al garatge de la casa familiar. Aquesta famosa capsa vermella que ha acabat donant naixement a 2 exposicions, una exposició presencial i una exposició en línia sobre Antoni Campanyà. Al mateix temps, per exemple, gràcies al mitjà digital, hem pogut crear diferents bombolles que se'ns escapen una mica del que és el recorregut presencial. En una exposició presencial, física, el recorregut per la circulació dels visitants està molt ben marcat, molt ben definit. És difícil crear bombolles, és difícil desbordar les parets de les sales, és difícil desbordar els continguts de l'exposició presencial en si. En canvi, al mitjà digital, aquests desbordaments, aquest fer que les parets del museu surtin, es destrueixin i les assaltem, és fàcil. Està comprovat que molta gent a la meitat de l'exposició ja no llegeix cap text d'àmbit. Crec que des d'aquest punt de vista les exposicions en línia tenen aquest plus d'accessibilitat quan, tant per eines com per llenguatge, apropar el contingut a l'usuari, al visitant, si és algú que ho ha estat consultant des de la sala presencial. I al mateix temps no ens vam oblidar de posar una línia de navegació secundària que lliga encara més l'exposició presencial amb l'exposició en línia. En aquesta línia de navegació secundària és on hi podem trobar des de la conferència inaugural que donen els 3 comissaris a l'exposició, els vídeos del making of, les visites comentades en vídeo. Són elements que si un usuari no visita l'exposició presencialment, en obrir-ho sent que està com a casa quan ho mira, perquè té la mateixa gràfica, té els mateixos protagonistes dels vídeos, té els mateixos colors, les mateixes obres. D'alguna manera, tot lliga una mica més. La segona que vam fer va ser la de Hamada Artigas, Tots els colors del foc. Aquí vam aprofitar alguns dels elements que la tecnologia ens ofereix. Amb Campanyà no ho podíem fer servir, perquè estàvem parlant d'obres bidimensionals. Però en el cas de Hamada Artigas sí que teníem objectes tridimensionals. I en aquest cas vam fer servir els 3D per presentar algunes de les obres dels artistes protagonistes de l'exposició i també una visita immersiva
en clau 360 pel taller de Lluís Artigas. En aquest cas, el guió és lleugerament diferent. No és l'arbre de navegació, no és la sala. El que sí és de la sala són els colors, el branding, la tipografia, això és idèntic. Però en aquest cas, l'arbre de navegació és una mica diferent. Hem tocat testimonis molt més personals i una vegada més hem acudit als testimonis en primera persona. Aleshores, el que, per exemple, en una exposició presencial és una petita biografia de Hamada i una petita biografia d'Artigas, aquí és els records que tenen d'ells altres artistes. O el que a l'exposició presencial és una vitrina amb obres d'artistes a qui ells van influir, especialment Artigas, i demostren tots aquests lligams entre Catalunya i el Japó en aquesta meitat del segle XX. En aquest cas, són testimonis en primera persona o d'aquests mateixos artistes que expliquen la seva relació personal amb Artigas o d'algun descendent d'ells que n'explica els records. Perquè una altra de les coses que tenen el mitjà digital i no té l'exposició presencial és que et permet apel·lar a les emocions. Tu pots apel·lar molt millor a les emocions i als testimonis en primera persona a través d'un vídeo i d'una entrevista que no pas a la sala. Són vídeos que a la sala no els poses, però són vídeos que en pantalla aguanten molt i expliquen fins i tot més del que explica una vitrina a sales amb un text. Treballem amb dissenyadors, treballem amb programadors i treballem amb empreses que es dediquen a realitzar materials audiovisuals de suport. Pot ser un 3D, pot ser un vídeo, pot ser una realitat augmentada, pot ser allò que necessitis depenent del contingut que tens i del que vulguis explicar. És bàsic pensar, i això és una premissa, és la tecnologia la que està al servei d'un contingut, mai el contingut el que està al servei d'una tecnologia. I tu t'adaptes als diferents recursos que tens segons el que tens per explicar i segons el missatge que vols donar. I, evidentment, aquest camí ens en obre un altre, i és que ara mateix podem treballar, i ho estem fent, exposicions en línia que mai seran físiques. No tindran mai una traducció física. Per tant, no són exposicions virtuals, no estem virtualitzant res. Estem creant una exposició a mida, en línia, i l'estem creant expressament per un mitjà 100% digital. I crec que aquest és el camí. Properament en publicarem una d'aquest estil. No és la translació o no té correspondència amb una exposició presencial, sinó que està creada a partir d'algunes obres de la col·lecció. Crec que aquest és el camí de cara al futur per seguir ampliant aquest ventall d'exposicions en línia i donar als usuaris, tant els presencials com els digitals, les eines que necessiten per gaudir plenament d'una experiència de visita. Si venen al museu per complementar-la i si mai la poden venir a visitar, per aprendre-la amb el mateix rigor i amb l'experiència i l'eina que tenim de que allò està fet expressament per ells.